Va ser regidor d'Urbanisme fins l'any 2003, per tant ja sap el que és tindre responsabilitats dins d'un equip de govern. Ara, per a este maig, per les eleccions de maig 2015, se presenta com a candidat del Partit Popular a Benicarló. Imagino que ja sabeu de qui parlo, estic parlant de Juan Antonio Mañá, que visita la Calamanda. Benvingut. Moltes gràcies. I bé, la primera pregunta és pràcticament inevitable, potser te l'hauran fet en diverses ocasions, és què t'ha motivat principalment a presentar-te com a candidat del PP a l'alcaldia? Sí, efectivament no és la primera vegada que m'ho pregunten. Jo penso que ha sigut un tema d'oportunitat, ha sigut, a vegades fico el símil del tren que passa i tens l'oportunitat d'agarrar-lo o no agarrar-lo. Se donen una sèrie de condicionants, condicionant d'edat, condicionant familiar, els meus fills ja són grans, el meu fill ja té 24, el meu fill té 18, la meva dona me consentís que me dedique en aquesta etapa a temes de política. I la veritat és que quan se me va plantejar perquè Marcelino va decidir de no continuar, després dels anys que ja porta l'Ajuntament, són 12 anys, 8 d'alcalde, me van plantejar, va ser un sí. Quizás no m'he editat lo suficient en aquell moment, però que luego sí, en el temps ha confirmat i ara estic molt il·lusionat en portar les coses a terme. Penso que és un tema d'oportunitat i agraïm sobretot als companys de despatx també, formo part d'un despatx col·lectiu, som 6 abogats, la meva filla també està ara fent les pràctiques en el despatx. Penso que era un moment adequat i me van dir adelante i si te fa falta algun recolzament a nivell de despatx ja te cobriremos. Molt bé, perquè la política requereix molta dedicació. Depèn de com se la planteja un. Si un se la planteja amb molta responsabilitat, i jo me l'estic plantejant amb molta responsabilitat, requereix molta dedicació. Perquè sempre hi ha coses que estudiar, no és només que te conten les coses, hi ha molta documentació que analitzar, hi ha que prendre moltes decisions, hi ha que estructurar moltes coses, i quan se tracta de coses materials, a vegades pots dir, fas un... No passa res si t'equivoques, però quan se tracta de temes que afecten a persones, hi ha molta responsabilitat, me donen molta temor i m'agrada sopesar molt les coses. I quina valoració faries? Has parlat de Marcelino Domingo i de tota aquesta etapa com a alcalde i de tota aquesta etapa del Partit Popular com a cap responsable, diguem, de la gestió de Benicarló. Quina valoració en fas de tota aquesta etapa? Jo la valoració que tinc que fer és una valoració positiva. A veure, si analitzem l'època des que vaig estar a concejal, li han passat 20 anys, el Partit Popular crec que ha estat 18 d'aixòs 20, va haver entremig una moció de censura, un pacte que va haver entre el Bloc i el PSOE, i jo penso que la valoració en el moment dels 8 anys que vaig estar allà, a mi, a veure, no sé si està bé que ho diga, jo me sento satisfet de lo que se va fer, penso que se van fer moltíssimes coses. Sobretot a nivell urbanístic. Jo estava entonces no com a polític, sinó que estava com a gestor, gestionava el tema del Departament d'Urbanisme. En posterioritat, a mi jo penso que s'han fet moltes coses, però incurrim sempre en el mateix error. Hi ha moltes coses que no les sabem vendre, i quan dic vendre és que arribi a la ciutadania. Tot això forma part del tema de la participació ciutadana, la generació democràtica, coses que suposo que al llarg de l'entrevista entraran, però que fa falta que s'arribi a la gent, però perquè arribi a la gent no tens que fer partíceps. Si tu vas fer les coses com te donen la gana i la gent no s'entera fins que estan fetes o no arriba a enterar-se mai, i un considera que jo estoy satisfecho y aunque no le he llegado a los otros, o no arriba a pensar siquiera que era necessari que els demés hagueren pogut participar, hagueren pogut decidir en aquestes coses, doncs un pot sentir-se satisfet, però jo penso que no deu de sentir-se satisfet. Aquestes coses n'hi ha que globalitzar-les més i que arriben a la gent. Cal fer pedagogia. Cal fer pedagogia. I en aquesta última època s'han fet moltes coses. Jo sempre dic que Marcelino ha sigut molt reivindicatiu en Benicarló, és una cosa que suposo que els anys, el temps, com en tot, li reconeixerà les coses que s'han fet. Mai n'hi ha que esperar tindre un reconeixement immediat o que les teves coses se valoren. Ell s'ha trencat la cara per Benicarló, això me consta. El que ocorre és que també les dinàmiques fan que ara se demanen canvis. Ell estava ja cansat, va estar 4 anys de concejal i 8 d'alcalde, un total de 12. L'administració crema, ho dic per experiència, als 8 anys me'n vaig anar perquè estava cansat, em tenia que fer falta uns nous aires i que entrarà algú i que manejara la cosa d'una altra forma. I penso que estem en aquesta línia, ens està demanant la societat, el partit ha cregut convenient confiar en mi, jo tinc la responsabilitat de tractar que això sigui així i de que les coses realment canvien. Perquè les renovacions són necessàries, no? Renovar és necessari. No és que sigui necessari, és algo obligatori. Obligatori.
tot canvia, la dinàmica canvia. Des de la part del dret, que és el que conec jo, les normatives sempre arriben tard. En la part de la política el que ocorreix és que les exigències de la gent o el que estan demanant tarden, hi ha uns processos. Jo sé que existeix internament en el nostre partit, i suposo que se deurà de plantejar en tots, perquè si no estan cometent un gran error, la necessitat de reformar el que són les formes com s'entén la política. Hasta ara venim d'una transició democràtica on quizás se funcionava d'una forma, hi ha hagut certes reminiscències de coses que han estat seguint-se, com si això fos lo normal, fins que ha arribat un moment, han aparegut unes altres formes de fer política, com poden ser Podemos, Ciutadans, que a la gent li ha fet una abertura craneal, i ho dic així perquè se vega, perquè diguen, senyores, a veure si s'entenen que això és el que estem demanant, no? I això costarà i tindrà un període d'aclimatació, d'adaptació a com se deu de fer. Jo penso que els grans partits, i sobretot el Partit Popular i el Partit Socialista, que tenen una trajectòria més estable, tindran que modificar les seues estructures perquè la forma d'elecció sigui distinta, que se note que efectivament hi ha una proximitat, que s'exigisca aquesta participació en la gent. Però tot això arribarà. A vegades arriba tard, però en política és diferent. Però aquests canvis estic convençut que arribaran i són necessaris. Perquè fa falta agilitzar moltes vegades. Sovint la maquinària és molt lenta i la gent té una exigència de concretar algun canvi o d'aconseguir alguna fita a nivell administratiu i clar, la gent va per una banda i l'administració va per una altra. I se trataria de que hi haguera confluència, potser, no? Són maquinàries que existeixen, que jo no dic que la matèria prima, perquè en un partit no tots pensen igual, o no tots pensem igual. Jo me recordo, en el cas nostre, per exemple, el Partit Popular és confluència de moltes corrents que van arribar a aglutinar-se ahir, que en el temps s'han anat adaptant, que les noves circumstàncies, la modernitat també fa que coses se vagin adaptant, coses que antes s'havien d'una forma ara s'han mogut d'una altra, i a poc aquests canvis perfectament són lentos. Però és necessari que aquests canvis se produïsquen. I la maquinària, com dic, els pinyos d'un rellotge, el material pot ser titanio, pot ser molt bo, però si està rovellat, ara ja estic dient una barbaritat, no sé si el titanio se rovella, crec que no, però és com si estigués rovellat i en falta d'oli. Entonces fa falta que se fique l'oli, que si és un material que se rovella, que se polisca bé i que hi hagi renovació, que hi hagi canvi. Jo penso que totes aquestes coses són bones. Tenim una gent jove molt preparada, gent que no està, a veure, dic perjudicada en el sentit que no han tingut vicis anteriors o no han vingut unes etapes on s'ha funcionat d'una altra forma, que estan molt limpios, molt purs, molt immaculados, i penso que és gent que pot tirar les coses cap avant. Jo estic contribuint, perquè jo ja no soc dels joves, estic contribuint un poc a crear aquest pas en la intenció de pegar el pas, jo me retiro i que continuïn els altres. Estàs parlant de la candidatura? Estic parlant en general de la política. Que s'ha afegit al teu partit, al PP, en els últims temps, que hi ha una renovació de gent jove. Deu de nyaure, l'anyà, jo m'he quedat molt content, estem allí i van aparèixer dos xiques, 18 anys, que volien afiliar-se. M'he pres perfecte. Nosaltres, a veure, en llista no exigim, faltaria més que la gent estigués a afiliar, sinó que tenim molta gent que és independent. Però és bo que la gent s'apropi. No se tindria que veure els partits com un algo instrumentalitzat. Se tindria que veure com un punt on realment consistirà en això, per debatir idees, per pensar quines són les propostes que hi ha que fer. No es comença a presentar, o sigui, a pensar què és el que tenim que fer quan arribi un congrés i 2 mesos antes pensar quina alternativa se podria presentar, sinó que aquesta dinàmica, quizás aquesta agilitat que té que tindre, si els partits estiguin funcionant en aquesta forma de participació interna i d'aportar idees, i això se trasladara i hi hagueren articles d'opinió a nivell intern, vol dir, quizás tot això fomentaria que les estructures de mentalitat de com se té que entendre la política canviaran i fora molt més fàcil fer-les. S'ha publicat que t'has autodefinit com a gestor. Sí, en alguna falla també. Però un gestor deu tindre una ideologia, una tendència a l'hora de planificar, per exemple, una gestió econòmica, una gestió en urbanisme, una gestió... No estic d'acord. No? No, jo penso que... Jo me defineixo com a gestor. M'agrada que en vez de que se considera polític sigui considerat un gestor públic, perquè a mi el que m'agrada és administrar, és a dir, els recursos que tens i tratar d'optimitzar-los per arribar a fer les coses.
I entenc que el que se fa en un ajuntament és gestionar, un ajuntament no se fa política. Jo puc pensar que en l'època de la transició, als anys 78, per ahí que hi havia ideologies respecte a determinats temes que uns podien pensar d'una forma, uns altres d'una altra. Avui en dia penso que inclús a nivell nacional hi ha algunes d'aquestes coses que encara són, però bueno, van sent reminiscències de petits flecos que queden en els distints partits, però que a nivell municipal això no se trasllada. A nivell municipal el que estem demanant, entenc jo, quan ens presentem a unes eleccions municipals, ho fem dins del corser d'unes opcions polítiques, bé siga existents, bé siga unes noves que surten, o unes plataformes ciutadanes, on hi ha molta gent i és distinta. En el Partit Popular a mi me consta que, com dia antes, hi ha moltes formes de veure les coses, hi ha molta gent crítica. Penso que és un partit que cada vegada se va democratitzar més i accepta més, és a dir, ja no s'enfaden els altres quan se proposen coses noves, perquè veuen que ho està demanant la societat també. És un partit que s'està democratitzant cada vegada més, has dit. És un partit que, quizás, però parlo de la percepció de la gent. De la percepció de la gent. La gent potser pot veure el partit com un partit antic, però jo penso que... O més anquilosat, no? Sí, però sin embargo, que està canviant. Sí, jo he estat, ja dic, a part de la política, 2 anys, no? Però últimament has anat a alguna presentació, a algun congrés, alguna cosa, i me quedo sorprès i alegrat, perquè hi ha molta gent jove, molta gent jove, a més, molta gent jove que no és gent que vagi d'una forma aborregada que es diu unes coses, són gent que universitaris, professors universitaris, gent que està estudiant, gent que també pot tenir les seues faenes, però gent que té capacitat i criteri per les coses, i m'alegre de que això sigui així, perquè això vol dir que està entrant una assemblea nova i unes corrents noves de pensament, que això és bo. Perquè sempre aporta, no, el partit. Sempre. Sempre aporta un partit. I a més és que se'ls té que tindre en compte, però sí que existeix aquesta percepció de partits molt tancats. De tot modos, a veure, jo soc una persona que, torno a lo de antes, me considero gestor. La política no és que no m'agrada, és que no entenc que la feina que faig jo sigui una feina política, és una feina de gestió. Per això temes de política nacional, autonòmica, s'escapen de lo que és el meu. Jo una ocasió dic que soc un polític de poble. De poble. Sí. Després parlarem de la política a nivell de territori i això. Farem una pinzelladeta. Perfecte. La crítica dels partits de l'oposició és que a nivell, per exemple, per sectors, l'industrial o el comercial, que s'ha portat un poc a la ciutat que estan prou afectats, vaja. Quines mesures posaríeu al programa? No sols posaríeu al programa, sinó impulsareu, que este apunt és important, perquè a vegades se porten al programa però després no s'impulsen, cap a estos sectors. A veure, Benicarló ha sigut una ciutat que ha tingut un sector clàssic, que ha sigut el sector agrícola i el sector pesquer. El sector pesquer, des del que és el tema de l'administració municipal, hi ha coses que se poden fer, coses que no. Saben, sempre l'Ajuntament té que estar al costat del sector pesquer per tot el que puga, sobretot perquè va per normativa més de nivell autonòmic o nivell nacional. Però sí que és cert que el que són els productes de la mar o el que sigui, hi ha campanyes i col·laboren moltíssim en el que és el tema dels altres sectors que hi ha a la població, com pugui ser l'hostaleria, com pugui ser el comerç, etc. I l'altre sector clàssic que hi ha hagut sempre és l'agrícola. Òbviament, l'agricultura s'està tecnificant molt, aquí a Benicarló tenim a la cooperativa, que és un verdadero motor que dinamitza el que és el tema del camp, hi ha cada vegada més tecnologies i l'Ajuntament té que estar a l'abast per promocionar tant el que és el que se puga desenvolupar el tema de la indústria, perquè no deixa de ser una indústria, que és la indústria agrícola, i ficar els mitjos o ajudar des de la maquinària administrativa en tot el que se puga perquè les coses se tiren cap avant. Jo penso que és una part de... Jo sempre dic que és com una cadira de 3 pates. Una pata és això, no? Lo clàssico. Una altra pata de lo que és la nostra indústria és la indústria que hi ha hagut en Benicarló. Hi ha algunes que han desaparegut, grans indústries. Estic pensant en Fontcoberta, estic pensant en Muebles Palau, empreses grans que tenien molta gent del sector tèxtil. I tot això quizás va vindre també perquè hi havia un altre tipus d'indústries que van sortir com a conseqüència del boom immobiliari que se van sobredimensionar. És la meva humil opinió. Se va sobredimensionar per atendre aquesta demanda que pareixia que no se tenia que acabar mai, que al final tot el món, i quan dic tot el món, dic Europa, Estats Units, tots al final ens vam donar compte que efectivament estem en un puesto que no tindria retorno i que arribaria un moment que estallaria el tema. Benicarló, com sempre ha sigut molt emprenedor, quan se va ficar, de cap. I al ficar-se de cap se van crear una sèrie d'indústries auxiliars que, com dic, crec que s'han
se van ficar per estar a l'altura de la demanda i quan va pegar el crack entonces van quedar molt sobredimensionades i ha portat a que moltes d'elles o estiguen molt ofegadetes o se van ofegar ja. Però això és un sector que se té que estar al costat d'ells perquè per la tercera font que ara comentaré són fonamentals. Si no tenim això i en la capacitat que tenen, penso que poden ser molt fonamentals per aquesta tercera pata. I la tercera pata és una altra indústria. Tenim l'agrícola, tenim els sectors d'auxiliars de la construcció, la del moble, etc., tot el que va derivat en el tema de la construcció, però hi ha una tercera pata que és molt important, que penso que és on tenim que anar, i és el de turisme de qualitat. Sempre ho repeteixo, quan me fan entrevistes, a vegades jo mateix dic, ja ho he dit, però clar, ho he dit en un altre mitjà de comunicació, turisme. És un turisme de qualitat i diversificat. Ara, tenim la gran sort que tenim a Penyíscola al costat. Tenim la gran sort que estem en una província que està moltes vegades per explotar, que té uns recursos naturals i té una gent molt bona. I no ho sabem ficar en valor, i ho tenim que ficar en valor. Moltes vegades pareix que ens dona vergonya el dir que Benicarló és una ciutat turística. Olvidemos d'aquella concepció turística de antes, la clàssica, de sol, de playa, ja no és aixina. Avui en dia el turisme està molt tecnificat. La gent accedeix al turisme a on vol anar de vacances, a on gastes els seus diners a través de les redes socials, a través d'internet. Tenim que fer perquè aquest turisme de qualitat i on estan involucrats tots els sectors siga el verdadero motor. Perquè si nosaltres, la nostra principal preocupació, i així no ho diuen les enquestes, és el tema de l'empleo, aquest empleo només se pot combatir en riquesa. Creem riquesa. Com creem riquesa? A part d'aquestes dos pates que antes parlàvem, que és el clàssic i tradicional de l'agricultura i la pesca, l'altre sector industrial que hi ha, petit i gran, anem a fer que el turisme realment a Benicarló sigui una indústria turística de qualitat, un pla estratègic de turisme, mira, a veure tots els sectors implicats com encaixen ahí. Si volem desenvolupar el que és el tema del comerç, hi haurà que fer un pla estratègic de comerç. Si volem fer un arreglo, una reforma de lo que és el casco antic per dinamitzar-lo, per mirar que sigui un centre comercial i que s'arregli, hi haurà que fer un pla estratègic. Si després tens tot això i no saps vendre-ho i no fiques els mitjos perquè això arribi on té que arribar, no pot ser. Penso que estem infrautilitzant el que tenim perquè no ho estem ficant en valor i no estem arribant on tenim que arribar. I no arribem ni siquiera als nostres ciutadans. El primer que res tenim que arribar als nostres ciutadans tenir una consciència de poble, consciència d'un projecte únic, que tots apliquéssim les mateixes mesures per fer les coses, que tinguéssim unes marques úniques i després això tracta de vendre-ho. Cal diversificar l'economia perquè ja m'ha pres la lliçó d'una economia lligada al totxo. Això és com si una... Esta era una de les preguntes que et volia fer. Jo penso que d'eixes dos pates dels sectors, que era el tema del sector industrial ha estat molt vinculat, o en gran part vinculat i sobredimensionat pel tema del totxo, que dius. Perquè pareixia que era lo bo i tot el món ho dia que era lo bo, però bueno, no ha sigut així. Per això, que per a que no torni a passar, una economia deu estar diversificada. Això és com si un va jugar a la ruleta i té 100 euros, i dels 100 euros se juga el 100. Mai tens que jugar el 100. Tens que preocupar-te, aunque estàs en un sistema de llibertat de mercat i cada un opte per lo que vol, però n'hi ha que diversificar-lo, òbviament. Per a l'altre se tindria que fer un pla també el model mediambiental, el model cultural, que era l'altra pregunta que et volia fer. Fer models, fer plans estratègics per a cada sector, cada àrea, no? Pensats, planificats, per a establir un criteri i una línia, que és el que m'has contestat també. I és que, a més, jo per de formació professional funciono a base de normes. I penso que les coses tenen que estar normalitzades, perquè quan estan les coses normalitzades, primera, la gent parteix de la base que t'ha traslladat el que fa falta. Segona, tu t'has compromès a complir això. I tercera, aquests plans i aquests projectes tenen unes quantificacions econòmiques que te permeteixen no anar al tum-tum després d'invierto aquí, invierto allà. Ahí s'estableixen les preferències. Claro, s'estableixen les preferències per invertir. Una cosa que hi ha molta gent que ho pensem, que potser se tindria que hi haure una incrementar o potenciar la relació que hi ha entre, per exemple, ciutats molt properes, estic pensant en Penyíscola, Vinaròs, Benicarló, que juntes se podria crear una marca realment potent. Sí. Però aquesta relació no s'arriba, diràs que no s'arriba mai i només és puntual en ocasions, no? Que es fa en algun marc gastronòmic, en algun marc... Hi hauria que potenciar una mica més aquesta relació entre ciutats tan properes per a fer una marca així, encara que fos puntual. No hi hauria que potenciar-la, és fundamental que se faiga. A veure, pensem que per ubicació geogràfica, i parlo de línia costera, no? Doncs està Penyíscola,
està Alcalà també, Alcalà al Cosebre, està Benicarló, està Vinaròs. A veure, aquí hi ha moltes coses bones a poder ser fer. I si se treballa tots en conjunt a nivell d'infraestructures, quan vas a demanar alguna cosa, peses molt. A vegades estem parlant del tema de que les vies, o sigui, el tema de les arribades de connexions ferroviàries, el tema d'estacions per autobusos, el tema de... Sí, si seguim en el mateix lloc d'anar a cada poble demanant... Per separat. Me sona que hi ha algú de dalt que s'enxala molt. I algú, que és com el llibre aquell de Cuando China despierta el mundo temblarà, podem tindre una força tots units que quan vas... I si ens oblidem de les individualitats municipals i ens dediquem a la comarcalització i a buscar serveis comarcals. La 340 desapareix, per exemple. En Peníscola ja existeix una bona comunicació que encara se té que millorar. Si tenim molt bones comunicacions estem al costat, no dic que siguéssim al mateix poble, però quasi. Establim uns bons sistemes de comunicació entre els nostres pobles que permetisquen que infraestructures grans se puguin instal·lar. I en una ocasió serà un poble i en una ocasió serà un altre. Si tots volem tindre totes les infraestructures, no aconseguirem que ningú dels tres les tinga. Per exemple, parlo dels tres, com pugui ser més pobles. I sobretot som el canyó per impulsar el nord de la província de Castelló, perquè aquest turisme que ens ve aquí per la costa, per les peculiaritats que tenim en costa, qui pot fer de nexe d'unió a la part interior som nosaltres. Entonces, penso que, no dic que algú s'enxale de que no ens juntéssim, però penso que algú tindria molt tant d'emo de que si ens unim els d'aquí tenim una gran capacitat de gestionar i sobretot d'exigir coses. Puntualitzant una miqueta en el model mediambiental, què es podria fer per a que el medi ambient no sol siga pagar el rebut del reciclatge? Què es podria fer en medi ambient aquí? Per exemple, també estem molt propers a pobles de l'interior que també generen un turisme i una gastronomia. Hi ha un turisme verd també. Però els volúmens són diferents. Sí, però hi ha un turisme verd que també podríem potenciar. Sí. A veure, el tema del mig ambient ha sigut la maria de sempre. Vol dir, cada vegada que se constitueix, almenys per lo que veig, el tema del mig ambient no se li dona importància. Cada vegada se li va donar més perquè se van abonant la concepció de lo que és el mig ambient. A vegades el mig ambient s'entén que és simplement els residus, per entendre-nos, i el mig ambient és algo més gran que això. I més greu. Mig ambient és eficiència energètica, mig ambient consums de llum, és aigua, és consums d'aigua. Mig ambient no és només arreglar la baseta del Bobalà, per entendre-nos, no és això. Exacte, ahí volia anar. Mig ambient són unes altres coses. El que és cert és que n'hi ha que mirar a veure com està estructurat els distints punts. Jo tinc un estudi que vull reconèixer, a més, molt agraït a Pedro López, que ha sigut el regidor que ha portat el tema d'urbanisme i mig ambient en aquesta última legislatura. I la veritat és que a mi m'ha obert molt també els ulls sobre coses que inclús desconeixia o facetes que té el mig ambient. I el que penso és que n'hi ha que fer, sobretot en el tema del mig ambient, un tema que és fundamental. No aconseguirem que la gent recicle si a nivell escolar, per exemple, no se fan les campanyes necessàries perquè els nostres joves se consciencien de determinades coses. Jo penso que és una assignatura que tenim pendent el traslladar a lo que és l'escolarització, que pareix que estigui molt normalitzada i que... A veure, ens estan dient que el que tenim que ensenyar als xiquets me pareix correcte. Han fet uns tècnics, uns estudis, però hi ha una part que jo la tinc en falta en l'educació. Pareix que els diguéssim als xiquets omplir-los de continguts, quan realment el que els tenen que fer és més persones i més humans. I per què ho dia a dia? Conscienciació de mig ambient, conscienciació de convivència ciutadana. Quan se fa una campanya sobre el tema dels excrements dels gossos pel carrer, per exemple, te dones compte que recibeix una gran participació. Per què no estructurem que això formi part de lo que és les hores lectives que se'ls donen als nostres estudiants? Per què no tenim un compendio de què és Benicarló, quan va néixer? Jo soc el primer que desconec els orígens de la meva ciutat, perquè quizás no hi ha hagut una difusió. Potser estarà escrit en algun lloc, però no hi ha un algo com aquells cuentos que hi havia de Érase una vez i que s'explicava en distints capítols el que és la història, el que és l'art o el perquè del poble del Puig o el Mugbe per on surt, i si eren uns franciscanos, uns jesuïtes qui eren eixos, i la casa del marquès, i
I la història, en definitiva? Sí, jo penso que no s'està ficant en valor, o sigui, tenim elements culturals, com puguen ser algun quadre, per què la nostra gent que està aquí no té accés a això, no té accés, perdó, no s'ha promocionat que aquesta cultura forme part de la seva educació. Penso que en això i en valors, com pugui ser el tema del mig ambient, el que aconseguiríem és tindre millors persones i, en definitiva, tindrem millors persones grans el dia de demà. I jo penso que és algo que no s'ha tingut en compte i que és fundamental. Cal establir un criteri perquè és un tema important, el medi ambient, més del que ens podem pensar. Té moltes facetes, té moltes facetes. Anem ara a entrar un momentet a l'atur, també has dit abans que cal posar mai al problema perquè és molt acuciant i caldria rebaixar el nombre d'aturats que hi ha a Benicarló. També imagino que implantareu mesures que ja s'han posat en marxa en l'última legislatura, però que caldria potser incrementar les mesures per atacar un poc aquest problema, no? Un ajuntament, en quant al tema de lo que és l'atur, té determinades limitacions. Té un marge d'actuació. Un ajuntament el que sí que pot fer és formar i preparar. Pot formar i preparar especialitzant a gent pels sectors que aquí ens feien falta. Ara, per exemple, el dia no fa molt vaig coincidir amb el conseller de Turisme, Suc i Buix, i va anunciar que anaven a muntar una escola de tema de desenvolupament turístic en Penyíscola. Me pareix perfecte, Els ajuntaments poden participar en algunes coses formatives i l'Ajuntament pot participar en crear el clima com perquè se pugui combatre l'atur. L'Ajuntament, a vegades, pareix que algú diu me rasgo las vestiduras diciendo que yo ya tinc així un departament de col·locació, creo una bossa d'empleo i en això ja he cobert el tema. Jo penso que les línies no van per ahí. L'Ajuntament el que té que fer és mirar com pot participar en luchar contra l'atur. I com s'ha de luchar? El que t'he dit antes, creant riquesa o creant les condicions perquè se creen riquesa. Com se pot facilitar-li la vida a un autònom? Com se li pot facilitar la vida a un autònom? Sí, a nivell, per exemple, burocràtic o a nivell de tramitació. Jo, si parlem de política nacional, en quant al plantejament de quines mesures de cara als autònoms a nivell nacional, jo soc polític de poble i la veritat és que... No, parlo de Benicarló. En el marge que disposa un ajuntament, del marge que disposa, no sé jo quin marge disposarà, però què pot fer un ajuntament o dependeix absolutament de les lleis i mesures que s'implanten a nivell autonòmic, per exemple? Poques coses, l'activitat econòmica que pugui fer un ajuntament està molt marcada per normativa. Estem parlant de pimes, comerç, és d'autònoms que són generadors de riquesa perquè també contraten gent. El que sí que se pot fer i s'està fent és facilitar coses. Per exemple, les últimes reunions que hem tingut també s'ha comentat que s'han fet coses per poder fraccionar pagos, però de tots modos jo el que penso que hi ha que fer són, dins d'aquests plans s'establiran quines mesures hi ha que fer-les. Aquests plans que parlem, un pla d'acció comercial, un pla d'acció, un pla estratègic de turisme, s'establiran quines mesures fiscals, perquè són les que se recomanaran ahir dins i estaran compartides, perquè aquest plan se fa en la participació de tots els sectors implicats, diran quines són les mesures. Jo penso que queda molt heavy davant de les eleccions poder dir i bajaremos el IBI, i bonificaremos el no sé què. A veure, a mi ja quasi me donaria esta vergonya dir-lo, perquè és que dius, i per què tinc que baixar i per què l'altre? I quan? Algú me tindrà que dir quines són les mesures. Poden haver mesures que on l'Ajuntament també gasta diners d'una forma més indirecta, però que estan favorint la situació perquè aquestes pimes i aquests autònoms tinguin unes condicions millors per poder contractar. A vegades diran, a mi arregla'm això i no me baixes lo de... N'hi ha que mirar quines mesures, i a vegades penso que se parla en frivolitat, en números, en xifres, i bajaremos i subiremos. I això penso que ja està molt vist i ningú s'ho creu. Molt bé. Estàs d'acord en una sanitat i una educació públiques de qualitat? I en valencià, quant a l'educació? Primera, el valencià, comencem per l'últim. Jo penso que és una riquesa. A mi m'agradaria saber escriure-lo bé, l'escric, faré faltes d'ortografia perquè en l'època en què jo estava acabant ja d'estudiar els estudis on s'impartien, es començàvem ja a anar a estudis superiors i m'agrada molt, la meva filla, per exemple, que aquests dies estem preparant un paper i mira'm a veure com estan les faltes i això, no? Penso que és una riquesa, però dins d'una riquesa també hi ha que tindre un tema que és respecte. Hi ha dues llengües en la comunitat valenciana,
I jo és que sóc respetuós, vull dir, això que a vegades aquell xiste que se feia de no, és que vas a Catalunya i resulta que si no els parles en català no te contesten. Ja ni siquiera ho penso, jo aquí a València no he trobat mai. Algú te parla en castellà, li contestes en castellà, algú te parla en valencià, li contestes en valencià si ho saps. Vol dir, la gent és molt respetuosa. Jo penso que el mateix respecte és que tindré, perquè en la funció que hi havia respecte hi haurà respecte també per la llengua, en aquest cas. Jo penso que hi ha que fomentar-lo, però també respectant els que puguen parlar en castellà en aquest cas, i òbviament hi ha que donar tot l'apoyo a nivell institucional i a fer sobretot que la gent se forme, però no com a obligació, sinó com a donant a veure que és una riquesa el que se pugui fer, perquè jo ho entenc així. Respecte de l'educació pública de qualitat, per supost, l'educació ha de ser pública i de qualitat, això és d'així, en la qual ja ens fiquem en un altre fregau o embolau, que és el tema que si estàs d'acord amb els col·legis concertats o no. Jo el que tinc clar és que en la medida de les possibilitats de l'educació té que hi haver llibertat. I que aquesta educació té que ser única per tots. Jo no estic en contra de que hi hagi escoles concertades, me pareix bé, perquè forma part d'aquesta llibertat. Jo tot el que sigui anar en contra de la llibertat, quan en algun lloc diuen no se puede, prohibido no sé què, salvo que siguin coses lògiques, ja me fico molt nerviós. Vull dir, arriba un moment que la gent està farta ja de que li prohibisquen les coses que tenen que fer. I hi ha que respectar cada vegada més la llibertat. Si precisament hi ha gent que s'ha deixat la vida, li han trencat la cara per la democràcia, que és llibertat, perquè ens trobem que hi ha moments en els que te dones compte i fas, vols dir que ara no estan prohibint més coses que mai en la vida? Que algunes no dic que no se tinguin que prohibir, que me pareix correcte, no? Per això jo sempre dic llibertat. En quant a educació, llibertat. En quant a elecció de llengües, llibertat. N'hi ha que excluir-ho, no? Al contrari, n'hi ha que fomentar-lo, és un valor, i és algo que n'hi ha que ficar en valor i n'hi ha que reconèixer-li que és una riquesa el que tu, a més, pugues tindre això. Que mos vinga un xique del País Basc i que damunt puga tindre unes connotacions, no allò de fer-li i no te vas d'aquí hasta que no sepas hablar valenciano. Com nosaltres ens feien pujar a Euskadi i fem de prendre el basc, la feina seria nostra, no? Però n'hi ha que traslladar-lo com a riquesa. I com a riquesa penso que és quan no se tindrà ningú sentiment contrari. Sí, però estaràs d'acord en que en l'ensenyament públic últimament els mestres, per exemple, estan patint per les condicions en les que estan tenint que fer la feina, perquè hi ha massificació, hi ha hagut una sèrie de retalls que perjudiquen molt la qualitat de l'ensenyament. Torna a ser el mateix d'antes. Jo me'n surto de lo que és la política, no me'n surto de lo que és la política local, no ho conec, encara la pregunta anterior me n'he sortit un poquet, però és que són coses que moltes vegades les desconec i per repetir el que pugues haver llegit o pugues veure en els periòdics, la veritat és que no me pareix correcte ni ètic. Però en el tema era l'ensenyament públic. De l'ensenyament públic, a veure, jo me recordo quan estudiava érem 43 en classe, o 44. Bien, recibíem una educació i recibíem bé. Jo sé que ara han baixat els baremos, hi ha més ràtio de menys alumnat, el qual me pareix correcte, sempre que se pugui, sempre que hi hagi una administració pública que sigui sostenible. Tampoc soc dels que penso que per tindre menys alumnat moltes vegades s'ha de donar una millor educació. La línia no va per ahí. A mi hi ha que canviar el sistema educatiu i com estem formant els nostres joves antes de plantejar-nos si en menys alumnes per aula un depren més o depren menys. El model, vols dir? El model educatiu. El model educatiu hi ha que canviar-lo. Penso que estàs canviant. Sí, no? Estàs per fer models per a cada sector i per a cada... Sí, però és que l'experiència te demostra que el model educatiu no és el correcte. Antes ho he dit, vull dir, estem parlant... Podríem tindre, anar a mirar Finlàndia, que diuen que és el millor del món, no? I el millor no és com el nostre. No, evidentment que no. Entonces, si per exemple estem parlant de que hi ha que canviar el model educatiu, que jo entenc que hi hauria que canviar-lo, jo el que no m'agrada mai és que s'avaluï per coneixements. En vez d'avaluar-se per formació. És un criteri molt particular meu. Ara ja no estem parlant de política, estem parlant de la vida diària. Però dona a veure la forma com després penso les altres coses. Penso que se va molt, en vez de formar i de traslladar virtuts, valors i saber multiplicar, sumar, restar i dividir, a vegades pareix que sigui més important saber fer la raïz quadrada de no sé què, que després no te servirà en la vida per res més, que també és important i ho respeto, però antes de que poder conèixer els nostres rius, potser un xic sabrà fer una raïz quadrada i dirà quin és el riu que passa per Saragossa, i potser no ho sabrà. Que no dic que no s'expliqui geografia, però n'hi ha que fer-lo d'una altra forma. Si tenim avui en dia uns mitjans audiovisuals fantàstics, que cada dia són més barats, que se poden instal·lar a nivell de l'ensenyament,
no entenc que fem llibres, els llibres se me tiran damunt, però és que no és el mateix, que se reciclen. En vez de fer llibres, que feien programes i que aquesta educació sigui audiovisual. Avui en dia a la gent li entra tot pels ulls. A un xiquet li dius Leeds, el xiquet no se ficarà a llegir, i no se ficarà a llegir perquè està acostumbrat en la tablet, en els telèfons, en el cine, en les pel·lícules, ho vol percibir tot, no? N'hi ha que reciclar-se, igual que en política, en educació penso que n'hi ha que reciclar-se. Entrem ara en tema de dependència i discapacitats. Han hi hagut també retallades que aquí a Benicarló hi ha famílies que ho estan passant mal. Hi ha famílies que viuen drames, precisament per això, perquè les retallades els han obligat a llevar dels centres on estan els seus fills o els seus familiars i traslladar-los a casa. Ja sabem que és un ajuntament, que no és una generalitat, però què es pot fer des d'un ajuntament per a pal·liar o mitigar aquestes situacions? A veure, jo el tema de la dependència o el tema dels serveis socials, òbviament, com vaig estar de conseller, lo portava més la regidoria. Portava la regidoria i vulguis no te centres més en el teu i no coneixes tant les altres àrees. Sí que és cert que ara, si aspires a tindre una responsabilitat, en aquest cas a l'alcaldia, tens que conèixer totes les àrees. La veritat és que jo vaig estar ahir mateixa en el Convent de Sant Francesc, en el MUCBE, que feien una exposició de Codocenfer respecte... Trencant barreres, sí. Exacte. Entonces, veus la realitat que hi ha. Ahir va ser, sí, ahir dimecres, vam tindre una sectorial a la que vam invitar a que vingueren a participar nosaltres i a traslladar les seves coses, la sectorial de serveis socials. Claro, això què te fa? Quan preparava el llistat de les entitats que estan... N'hi ha moltes. Sí. N'hi ha moltes. Aquí a Benicarló n'hi ha moltes. En el tema, quan vam reunir, vam parlar de moltes coses. Tots estem mirant a veure qui serà el concejal, si vosaltres guanyareu, que estaria. I li ho vaig dir claríssimament, nosaltres portem un número 3 en la llista, que és Juan Manuel Cerdà, que és una bellíssima persona que ha estat ja des de l'any 82, ho recordaven alguns d'ahir, des de l'any 82 que ha estat participant en tot el tema del voluntariat, de tot el tema social, és psicòleg, a més una persona molt preparada i sobretot, ja dic, molt bona persona. Però t'ho diria perquè ells se van quedar tranquils, perquè sempre volen saber en qui trataran, i vam parlar de moltes coses, i una de les coses que vam parlar és que l'Ajuntament està al costat d'ells. L'Ajuntament, penso que són els serveis socials en el Departament de Benestar Social. No m'agrada la paraula serveis socials. El tema social està atès. Ells mateixos reconeixien que l'Ajuntament, en la medida de les possibilitats, se feien les coses. Penso que estarà estructurat. Els van dir i ens van comprometre que si arribem a la responsabilitat de govern, tot el que és l'espai de l'antic ambulatori en la Càtedra Península, que el destinaríem pel tema de lo de serveis socials, perquè entenem, aunque ja els vam explicar que no se pot cada associació tindre un local, sinó que n'hi ha que compartir i optimitzar els recursos que se tenen, però dins de les possibilitats i dins dels costos que ens pugui comportar el tema de l'adaptació, que la idea que se'ls va ja prometre i que efectivament se portaria a la realitat seria el tema d'adaptar-lo per tenir un espai unificat. Entonces van sortir també criteris com, clar, si resulta que cada associació té unes hores de psicòleg, jo vaig començar a dependre coses que òbviament no les sabia, però veig que estan molt ben organitzats, que saben perfectament el que tenen, que són gent, jo els ho vaig dir, molt poc reivindicatives, perquè són tan bones persones, la gent que està en el tema del voluntariat, que moltes vegades els fa temor a l'Ajuntament i diu, home, és que mos vau dir això, encara no m'ho... I jo els vaig dir, animeu-vos, siguéssiu més reivindicatius, que en definitiva que estigui a l'Ajuntament està per recibir les vostres queixes, les vostres coses bones i si alguna no li agrada, que apetxugui, que per això està ahí. I inclús els vaig dir, i si no vos fan cas, a la premsa, I els ho vaig dir així de clar, per què? Perquè penso que, i més ells, en la labor que estan fent, desinteressada, dedicant-se a tot el tema tenen que tindre un plus més de receptivitat per part de l'Ajuntament. I vam parlar també d'una cosa molt important, i en això acaba la pregunta, si em diràs que la faig massa llarga, que és el tema del voluntariat. Dic, moltes vegades vosaltres mateixos, com el tema del voluntariat és una cosa que és
a veure, òbviament, ja ho diu la paraula voluntària, és algo que no transcendeix públicament, que un no vol mantenir la seva intimitat perquè ho fa perquè vol, que no se coneix suficientment el món del voluntariat i que se tindria que fer alguna cosa, i els ficava l'exemple i dic, vosaltres vos imagineu, hi hauria que fer un vídeo promocional, òbviament, amb tot el respecte a lo que són les persones, perquè la gent de Benigànim sàpiga què s'està fent en el món del voluntariat, quines són les associacions que hi ha. A veure, no perquè hi hagi un reconeixement públic de lo que se fa, sinó perquè hi ha gent que sabe que això existeix i que per entendre la dinàmica també de funcionament intern, i que un puc dir, a mi també m'agradaria participar, on tinc que dirigir-me? Doncs jo tinc 3 hores a la setmana, jo podria dedicar el dissabte per la tarda. Moltíssim. I no sempre està ben reconegut i ben agraït, de veritat. Ens entrarem quan ens toque, desgraciadament, tindré que anar. Sí. Más cosas. Sí, más cosas. Anem a entrar ara en l'aparició de nous partits, en l'espectre polític de... Me pareix perfecte. Te pareix perfecte. Ho he dit antes, han sigut els que han obert el cervell de la societat i de la política per entendre que això hi ha que fer-ho d'una forma distinta. I en quins partits podria pactar el PP? Jo en tots. En tots? A veure, que no tinc ni... No tinc ni... Quan dic en tots vull dir que el que hi ha que demostrar un ajuntament és que tens ganes de treballar, de no fer demagògia, oblida't, han passat les eleccions, tenim 4 anys per davant, els objectius són estos, tu estàs al costat, sí. Però perdona, no estic parlant de pactes puntuals, estic parlant de pacte d'acció de govern en el cas, dependint de com vagin els resultats de les eleccions, evidentment. És que no m'ho plantejo. Perquè un pronòstic faries? No. T'atrevixes? No, perquè, a veure... És que jo tinc una concepció que és distinta. Òbviament, si tens una majoria, te dona una estabilitat, una tranquil·litat, en una consciència tranquil·la de si les coses igual se faran bé, i en el que ara te contaré, de que t'importaria tenir majoria absoluta o no? Doncs potser no. Vas a buscar la majoria absoluta? Reconec que serà més còmode, però ho tens i si no te queda... No. Si no tenim majoria absoluta, doncs no hi ha majoria absoluta. Al final, tindreu que negociar constantment. Nosaltres volem fer això. Este és el projecte que hi ha. Considereu que és bo, voleu apuntar-vos al carro, vos agradaria tirar acabant, inclús, aunque tinguera majoria absoluta. Ara imagina que parlem, per exemple, de mig ambient, no? I que hi ha un partit que pugui tindre a una persona que estigui vinculat en el tema i que dirà a mi és que m'agradaria poder fer alguna cosa pel poble en el tema d'això. I que siga, m'he de lo mateix, de quin partit. Vale, quin projecte tindries? Com ho faries? T'apuntaries en una tropa fele? Tens la meva delegació per fer-lo. No me faigues demagògia, anem a treballar. Si nosaltres no fem el que ens hem compromès, crítica meu, però tu també comprometes a fer. I no fem política, sinó fer feina. I jo soc el primer que li ho reconeixeré. No hi ha per què crear a vegades aquests ambients de confrontament allí dins. En definitiva, ens hem presentat tots a unes eleccions per plantejar propostes bones, no crec que ningú se presenti amb ganes de fer coses roïnes, si tots se volen presentar a fer coses bones, tant els que estiguen en l'oposició, si estan a l'oposició, o si nosaltres estem a l'oposició, com els que inclús no hagin pogut no arribar a tindre el mínim necessari per tindre representació municipal, perquè ja tenen que desaparèixer, representaran a uns col·lectius, com que no arriben al 5%, no hi ha 4 o 5 que no arriben al 5%, però això són 2.000 persones. N'hi ha que sopesar-lo, que hi ha 2.000 persones que se queden sense ningun tipus de representació, no me pareix just. No me pareix just. Això són molt bons sentiments que sempre se tenen abans, no? Jo ja he estat 8 anys a l'Ajuntament. I penso que si vols que la cosa funcioni, el que tens que crear és, com diuen els joves, bon rotllo. I que no hi hagi compartiments estancs, no? Claro. Que hi hagi comunicació i que hi hagi... Jo m'he preocupat per crear un equip on no hi havia individualismes, on hi havia gent preparada per les àrees que entenem que podem arribar a tindre responsabilitats de govern. Per tant, aquestes àrees les busques. Però, òbviament, hi ha moltes més àrees que si hi ha participació i la gent vol col·laborar, per mi no hi ha ningú problema si són de l'oposició. L'equip que tens, estàs content de l'equip? Molt. Ho torno a dir, molt. Perquè ja hi ha gent que ja ha estat esta última legislatura en responsabilitat en algunes àrees, però hi ha gent nova també. Sí, a veure, com deia, tens que analitzar les persones i les àrees. Has començat de cap de nou fent una llista al 100% nova, a part que és una locura perquè és que te fiques que fins al cap de 2 anys no eres operatiu. És cert que hi ha gent que és vàlida. I és vàlida, quan dic que és vàlida, i alguns només pot caure malament perquè una vegada, en alguna ocasió els han pogut dir no a algo. Però jo són gent que la conec de fa molts anys, inclús alguns de fa molts anys, que ens criarem just des de xicotet, però quasi, i són gent que jo sé la feina que han fet. Sé la feina que han fet, sé per on han tingut que passar, sé el que controlen, sé el que saben
I hi ha una part tècnica interna de l'Ajuntament de gent que sap com funciona, no pots prescindir de gent que ha estat en responsabilitats sèries, que les han sabut defensar bé, amb més gràcia o menys gràcia, però les han sabut defensar molt bé, i penso que això hi ha que aprofitar-lo. Gent nova, fundamental, la gent nova manxissa la gent que tenim. Molt, però sobretot perquè són gent que tenen una gran humanitat. Vull dir, aquests dies que hem estat treballant al programa, el que són conceptes, te dones compte, perquè jo ho analitzo, són gent receptiva, tenen respecte l'un a l'altre, vull dir, els veig molta qualitat humana, i això és molt bo per un poble. Ara anem a parlar d'una altra cosa que ja no és de qualitat humana. Anem a parlar un poc, a fer una repassada per tots els temes que estan sortint últimament. Jo ja sé que tu dius que eres home de poble, ja ho sé, però tenim que... La política nacional és que, a veure, l'escoltes, el que passa és que els mitjans de comunicació estan molt distorsionant la informació i se dona moltes vegades en funció dels interessos dels mitjans de comunicació. Entonces, moltes vegades dius, hem que canviar la normativa sobre no sé què, dic, hasta que no la lisca no me fío nada. Clar, però parlaríem ara de tot el que està sortint. A nivell nacional està clar que estan sortint molts de casos, però també a nivell de, per exemple, Generalitat Valenciana o inclús a Castelló. Sí, corrupció. Parlem-ne, ahí no tinc ningú problema. Ahí deixo de ser polític de poble. Molt bé. He deixat de ser polític de poble. Tu penses que vos pot passar factura a nivell municipal? Els casos que estan sorgint, que hi ha un cansament de la gent respecte a que hi ha un altre i un altre. Vull dir que la gent també... No és un cansament, és que jo estic tan cansat com ells. Vull dir, això vos pot passar factura a nivell d'un Benicarló, per exemple? Jo crec que n'hi ha que ser coherents en les coses. El Partit Popular de Benicarló és un partit popular del nostre poble, creat per gent del nostre poble i que nosaltres estem baix unes sigles on hi ha una estructura, on hi ha coses que compartim i coses que no compartim. Això és un punt. Dos, jo sóc el primer que a mi m'asqueja que hi hagi gent que s'aprofite. I quan dic m'asqueja dic perquè és que no me dona la gana que algú, que nosaltres estem donant la cara a pie de pueblo, parlant amb la gent, determinada gent que no ha estat donant la cara a nivell, més que quan han anat als puestos en tots els palmeros de turno, i que ens han enganyat a molts perquè pensàvem que això, el que diuen, ells ho sentien i resulta que era tot el contrari, ens hagin pogut utilitzar els pobles, els pobres de poble que han fet que transmitir una sèrie d'idees, una sèrie de valors a la gent i que després s'hagin vist completament defraudats. A mi em dona fàstic el que han fet. I a part d'això és que, independentment de tornar els diners que hagin pillat o el que sigui, que paguen en presó tot el temps que marca la llei. És que no tinc ningun tipus de conmiseració, són uns miserables, i jo els entenc així. Benicarló jamás, en els 18 anys de responsabilitat del Partit Popular, hi ha hagut ninguna història. I penso que això té que continuar així. Per què? Perquè aquí no ho farem, perquè aquí anem pel carrer, seguim volent anar pel carrer. Aquí no som de fora que venim i si mos surt malament anem a un altre puesto. Jo no vull anar d'aquí. Com me sentiria jo, com podria jo anar a caminant pel carrer o saludant a la gent, estan d'acord amb el que fa aquella gent o formant part d'això. Si passarà factura, vaig estar permís d'aquest fet, això és diferent. Això és diferent. Jo penso que n'hi ha que entendre que aquesta llamada, i que crec que a vegades ja està molt utilitzada, regeneració democràtica, comporta el voler canviar les coses. I les coses se poden canviar de dues formes. Des de dalt, com ha fet, per exemple, Ciudadanos, Podemos, grandes idees, i des d'arriba. O els que pensem que hi ha que canviar-les des de baix i des de dins. I jo, si un dels motius de ficar-me en política, que ha sigut la primera pregunta que me fies, doncs és això, el que penso que les coses se poden canviar. I si puc col·laborar en 4 anys en tractar-lo i després que la gent que vinga seguisca en la mateixa línia, jo me retiraré la mar de tranquil. I si només en aconseguir això, em consideraré que la feina està ben feta. Que se facin els canvis que n'hi ha que fer-se. Y si no, yo seré el primer que me quede defraudat i també diré, señores, he cumplido con mi compromiso, més ja no puc fer. Hi ha alguna cosa que canviaries de l'època en què vas estar, de regidor d'urbanisme a l'Ajuntament de Benicarló? Algo des de l'experiència que tu tens ara que hagués fet d'alguna altra manera? Quizás en alguna cosa s'haguera pogut fer diferent. Se fien, a veure, les coses a nivell de participació se fien d'una forma diferent. No entenies de que tingueres que marejar la gent moltes vegades en fer-los... I quizás això va ser algo que si haguera tingut en aquell moment, dic que l'edat
canvien les coses, no? Sí, La conceptuació eixa, però no era lo normal, el CSE. Sí que, home, òbviament, van fer Avinguda Papaluna, que allò era una boca de llop i que no hi havia forma de que gobierno tras gobierno i legislatura tras legislatura no se faguera, i al final van aconseguir fer l'Avinguda Papaluna, que penso que ningú se pot queixar d'ella, i a més la van fer en el 100% sense ningú contenciós, tots els propietaris d'acuerdo, però se'ls va explicar a la gent, el que te deia antes, se'ls va explicar vostès paguen esta obra, vostès només paguen el 46% de lo que va l'Avinguda Papaluna. Per què? Perquè tot l'altre, tot això més amplament de no sé què, la diferència del preu de les faroles d'una farola normal de poble o tal, o el tema del carril bici no el paguen vostès, o el tema de la més amplada, o el tema de la sobredimensió de les tuberies, són servicis que beneficien a molta més gent, no tenen per què pagar-los vostès. I explicar-lo a la gent se fia. Jo penso que ahí sí que s'ha de fer participació. Coses que m'arrepentixo? En general, ninguna. Però penso que alguna cosa, pues, quizás joventut, falta de previsió, no eliges a vegades els informes tècnics i no pots veure sobre el plànol alguna cosa que ara dius l'haguera fet d'alguna altra forma. Però en línies generals no m'arrepentixo de ningun error. Greu. Ara anem a fer una pregunta-resposta així ràpid, perquè tens recurs dialèctic generós i se m'ha acabat el temps. Així ràpid. Un polític deu xafar al carrer tots els dies. No perdre contacte amb la gent. Sí. Vale. Home, pots dir alguna cosa més si vols. M'has dit que ho feia curt? 2 o 3 paraules, home. Jo vaig fer un artículo d'opinió en el Mediterráneo i seria proximitat. El que venia a dir és que les portes tenen que estar sempre obertes per recibir a la gent i que no tenim que conformar-nos en quedar-nos dins dels despatxos, sinó que tenim que sortir fora, xafar a peu, perquè això ens dona a poder escoltar la gent. Si no parlem amb la gent i si no entenem les seves inquietuds, malament podem solventar els seus problemes. Què és el millor i el pitjor de la política municipal? Potser el que has dit abans, no? Lo de que surtes al carrer i te trobes la gent i si has fet alguna cosa malament te poden recriminar o te poden dir, escolta, que això que has fet no... El pitjor pot ser la proximitat de la gent si tens alguna cosa de que arrepentir-te. Això seria pitjor. Si no, jo crec que no. Serà un defecte teu de no haver-li traslladat o no haver sabut explicar bé les coses. El millor... Vulguis o no, som sers humans i a vegades dius, aquell sentiment de dir he pogut fer alguna cosa i sentir-me a gust d'haver pogut col·laborar. Això, però no espera mai ninguna valoració de tercers, en que la tinguis tu internament ja és suficient. L'altra pregunta també que havia preparat era Benicarló com una ciutat del segle XXI, però ja en tot el que has dit ja ha quedat prou clar. Benicarló té que estar modernitzat. Està prou clar el teu model de ciutat, no? De Benicarló té que utilitzar els recursos que hi ha per modernitzar-se i ser no dic que sigui un ajuntament intel·ligent, que són d'aquestes paraules modernes d'ara, però hi ha molt per fer precisament per la participació ciutadana. Participació ciutadana. Per la participació ciutadana, si no modernitzes l'Ajuntament no pots tenir participació ciutadana, perquè no podràs donar informació ni la gent podrà anar a recibir informació. La pregunta és, s'està preparat per a la participació ciutadana? L'Ajuntament avui en dia? Sí. Des del punt de vista tecnològic i des del punt de vista d'això no, n'hi ha que fer-lo, òbviament. I des del punt de vista conceptual? El primer que jo dic sempre és que els primers mesos de legislatura tenim que mirar quines eines tenim, materials, humanes, recursos, espais, i tenim que prendre el temps que faci falta per tindre això clar. Si això no ho tens clar, no podràs emprendre ningú projecte. Però crec que en això contesto un poc la pregunta. I l'última, un desig per a maig? A mi m'agradaria que ens oblidarem tots els que ens presentem a les eleccions de que estem fent política i ens dedicarem a fer poble tots. Els que manen, qui mane, el que estigui a l'oposició, inclús el que hagi pogut concurrir a unes eleccions i no hi hagi representació. Si tinguem d'això i tinguem una assiduïtat en la relació, sobretot una cordialitat, un respecte i molta educació i no farem demagògia, penso, i tots reconeguerem el que han sigut les aportacions dels altres, penso que teníem una forma que donaríem lliçó a molts. I penso que Benicarló té capacitat com per poder donar aquesta lliçó una vegada per totes. Això és complicat? No, és un tema de diàleg. Diàleg. És diàleg. Molt bé. Fins aquí l'entrevista. Juan Antonio, un plaer tenir-te a la Calomanda. Igualment. I fins la propera. Com vulguéssiu. Gràcies.